fugir, fent camí per salvar tot el món. Si lluitem de valent, vencerem segur. Som aquí i el destí canviarà a partir d'avui. El mal farem fugir, per tu lluitarem, cridant si vindrem, el món salvarem, mai no ens rendirem. Atac en massa. Ei, qui hi ha? Que hi ha algú? Què? La senyora Ers ens ha enxampat, tio. Li hem hagut de donar tots els mòbils. Ei, fas molt mala cara. Què has fet aquesta nit? He treballat en un nou programa, una mena de motor de recerca. És un cercador perquè a la Elita li sigui més fàcil buscar informació sobre materialització a les torres de Lyoko. Les coses que arribarà a aprendre quan vingui a viure aquí. No s'ho podrà ni creure. No penso en altra cosa. Tinc unes ganes que arribi aquest dia. Sí, serà fantàstic. Hola, Ulrich. Hola. Molt bé, nois, nosaltres hem d'anar a suar una estona. Fins després, Yumi. Yumi, espera. Què? Com va tot? Molt bé. Per què ho preguntes? Doncs per saber-ho. Fins després. Adeu. Ulrich, espavila, va! Ulrich, t'he de dir una cosa i no sé com fer-ho. Per això t'ho escric. Sempre t'he admirat. Fa molt temps que tinc ganes de confessar-t'ho, però mai m'hi he atrevit. A més, no n'estava segur al 100%, però ara ja ho sé. T'estimo. Firmat, Yumi. Ulrich, vigila! Ostres, no sé què m'ha passat. Mira, no t'ho agafis malament, però ha jugat fatal avui. Ja ho pots ben dir. Fins i tot en Jeremy ha jugat millor que tu. Tinc el cap en un altre lloc. Deixem-ho, eh? No, senyor, no ho deixarem fins que no ens diguis què et passa. Res, és que... he rebut una carta d'una noia. M'ha enviat una carta on em diu que... Estàs enamorat! Estàs enamorat! No, no és veritat. Aquest és el problema, que no ho estic. Bé, no ho sé, no goso ni parlar amb ella. I ens pots dir qui és l'afortunada? Sí, home, tu somies. No ho penso dir a ningú. I, sobretot, no en diguis res a la Yumi. No vull que això s'escampi. D'això... De debò que avui he jugat millor que l'Ulrich? L'Emili o la Tamilla? No, són massa petites. La Claire? O la Sandra? No, són massa petites. I són molt... no sé, molt tibades.
L'Emily, sí, segur que és ella. Mira, jo hi entenc de noies, és guapa i li agraden els esports. És ella la que està colada per ell. Ah, sí? I per què dieu que està colada? Què? Per en Jim. Està colada per en Jim. En Jim? Au, va, l'amor és sec, però no burro. Jo... Ai, perdona. Kiwi? Qui t'ho ha fet, això? Anem, corre! Kiwi. No té gaire bona pinta. Creus que és greu? No pateixis. Estarà de peus a terra d'aquí a no res. De potes, vull dir. He portat pastilles i compreses antiverí. Gràcies, passa. Amb això et trobaràs més bé. Ei, Yumi, vine amb mi un moment. T'he de dir una cosa. I jo? Diu que l'Emily està enamorada d'en Jim. D'en Jim? M'ho ha dit Lot. Increïble, oi? Bé, ja ens veurem. Tinc classe ara. Ei, què li has dit ja? Jo, res. I he sentit un bronzit que venia dels arbres. I deu haver insectes perillosos. Gràcies per avisar-me, Ulrich. Ens en ocuparem. Auxili, ajudeu-me! Hem de mirar de treure-les! Correu! L'hem de portar a la infermeria. I l'Ulrich què? No pateixis per ell. Sortim d'aquí, corre! Ai, Ei, t'has fet mal, Yumi? no res, només una rascada i prou. Ja podem sortir, ara. Com està? Ha tingut sort. Una picada més i... Sí, és veritat, encara està molt feble. El director ha demanat ajuda. Vindran a emportar-se els nius. No sé què en penseu vosaltres, però jo... Tu creus que és el Shanna? Au, vinga, no siguis dramàtic. De vespes n'hi ha hagut sempre aquí. Són coses que passen, res més. Pot ser. Però aquestes vespes només ens perseguien a nosaltres i a ningú més. Jo proposo que ho comprovem. Contactarem la Elita. Jo me'n torno a classe, però tingueu-me al corrent. Us imagineu el vol que podrien fer aquestes bèsties? N'hi ha milers. Si el Shanna hi està embolicat, ja podem tremolar, nois. No trobes, Ulrich? Ulrich! Què? Sí. Vull dir que no ho sé. Ulrich, no et deus haver penjat per aquesta admiradora secreta teva, oi? Sí, potser tens raó. Ei, jo! Què? D'on ho has tret, que jo estic enamorada d'en Jim? Torna a escampar mentides com aquesta i no et coneixerà ni el teu gos! Elita, com reps? Ai, clar. Com va tot pel món real? Tenim un problema. Creiem que podria ser el Shanna. Has notat res estrany? No. Aquí al desert, com a mínim, tot està en calma, però si vols, puc anar a comprovar les altres regions.
Bona idea. Jo mentrestant passaré l'escàner per veure si hi ha alguna torre activada. Ja la tinc. Aelita, l'escàner ha localitzat una torre activada al bosc. D'acord. Soc al bosc ara, miraré de trobar-la. Ho diré als altres. Alarma! El Xan ha activat una torre i l'Aelita està mirant de trobar-la. Sembla que hi ha problemes. En Jeremy vol que anem a la fàbrica de seguida. No, espera, Yumi. Què? He de parlar amb tu. Sobre la teva carta. Què? Però... No, deixa'm acabar. A la carta dius que sents alguna cosa per mi i... Què? Vull que sàpigues que jo sento el mateix per tu. Au, ja ho he dit. Jo no t'he enviat cap carta, Ulrich. Que divertit! Quina manera de fer el ridícul, diria jo. Deixa'ls estar. No passa res. Sí que passa. I no em toquis. Prou. No! Molt bé, et felicito, Shanna. Jeremy, s'accepten idees. Aviam, fugir d'aquí a tota pastilla? Estem atrapats! Tens alguna altra idea? Salta! Vine! D'això en dius una idea? Els insectes són molt sensibles a la pudor. Sí, però ells no són els únics. Ei, ha funcionat. Això sembla. Ai, ves per on? Què és aquesta pudor? Pregunta-li a en Jeremy. T'hem enviat un missatge, no l'has rebut? No en tinc ni idea. No estic d'humor per mirar els missatges. Ulrich, tu i jo hem de parlar. No sé molt bé què em diràs. I no ho vull sentir. Escolta, tot això és culpa de la Sissi. Et penses que no ho sé. Però tot ha canviat ara. Estic confós. Quan et veig se'm remou tot, ara. Deixeu-me sol, sisplau. S'ha trastocat. Aelita. Estàs bé? Sí, he trobat la torre activada. Però la vigilen. No m'hi puc acostar. No pateixis. Ara et venim a ajudar. Ei, nois, espereu un moment. Les vespes han bloquejat l'entrada a la fàbrica. I la veritat, no em vull tornar a ficar a la claveguera. No pateixis, Ot. Ja en tinc menys ganes que tu. Molt bé, i ara què? Visca! Sóc un geni, eh? Això genera ultrasons de 30.000 Hz. Com tots els insectes, les vespes són sensibles a Molt qualsevol... interessant, però no tenim temps. Au, anem.
Control central, tenim un problema. El col·legi Càdic, sí. Ja no va, com és? Perquè no té bateria. Què? Ai! Molt bé, som-hi, nois. Aelita, que em reps? Ja venim, aguanta una mica. No perdem temps. Objectiu al bosc. Transfereixo a Ulrich. Transfereixo a Yumi. Transfereixo a... Va, de pressa! Escanejo l'Ot. Escanejo l'Ulrich. Escanejo la Yumi. Virtualització! Endavant, Aelita. Sisplau, contesta. No, no pot ser. Això no. Que la veieu? No, encara no. No havia vist mai ningú fet en el ridícul. Segur que l'Ulrich trigarà molt de temps a oblidar-ho, això. Sóc un geni, oi? No feu cap comentari? Atenció, s'acosten 3 vespots. Prepareu-vos. Fletxa làser! Només et queden 20 punts, Yumi. Et vigiles! Et queden 80 punts de vida. Ulrich, es pot saber què fas? Desperta't d'una vegada! Dos enemics a les 3! Fletxa làser! Aelita! Aelita! No, Yumi! Aelita! Aelita, estàs bé? Sí, jo sí, Jeremy. Yumi, davant teu! Sí. Vigileu! En venen més! Yumi, ja només et queden 10 punts de vida! Ulrich, desperta't! Oh, gairebé ja no et queda cap punt! Ara! Ulrich, estàs amb nosaltres o no? Ja sé que et sents molt desgraciat, però no en tens cap motiu. La nostra amistat és més forta que tot això. No pots deixar que les bromes pesades de la Sissi ens separin. Sisplau, treu-t'ho del cap. Ens has d'ajudar. Aneu a la torre. Deixeu-los per mi. Per fi, ja era hora!
Aelita! Dispara! Ulrich, ets el millor. No! Fuig d'aquí! Ai, no! Tornem al passat, ara! Hola! És que passava per aquí. Ei, mira que bé. Aviam què diu. És que Diria que estàs fent una mica el ridícul, no trobes? jo m'he equivocat de porta. Ja ho pots ben dir. Dóna la carta a l'Hervé o en Nicolà. Segur que els encanta.